Amb la presentació de la llista que es presenta a les eleccions municipals d'aquest 28 de maig, Esquerra Republicana de Catalunya corrobora l'eslògan que ha triat per a aquesta campanya: la teva veu, la nostra experiència, un nou impuls. La candidata Anna Massot ha format un equip amb l'experiència de govern, però també amb cares noves, que s'han volgut sumar al projecte. Som un equip cohesionat, no som un equip de persones que s'han reunit ara per crear una llista expressament per anar a unes eleccions. És evident, quan s'apropen les eleccions, doncs intentes renovar, s'intenta incorporar gent nova, però Esquerra som un partit que tenim reunions tot l'any, som un equip que ens reunim sempre, que no s'ha creat ara per aquestes eleccions, sinó que ja fa anys que existeix, i pensem que això és un element diferencial en relació al potser als altres partits polítics, i per nosaltres és un valor afegit. Per tant, són persones que s'impliquen, que volen ser-hi doncs, per aportar tots els seus coneixements i la seva dedicació doncs, a fer el municipi un lloc millor per viure, i bé, des d'aquí doncs, els hi hem volgut agrair aquesta implicació, hem volgut presentar-lo doncs, a les persones que han vingut aquí a conèixer-los, i res, ens volem dir això, no?, que ens comprometem a treballar pel nostre municipi, sempre posant les persones al centre i posant doncs, tots els nostres coneixements. En la llista hi ha gent amb experiència a l'Ajuntament, gent que fa molts anys que formen part del nostre equip, i també hi ha persones noves, però també doncs, amb la seva experiència dins dels seus camps professionals. En definitiva, doncs, és una combinació entre l'experiència i la novetat que ens permetrà doncs, donar aquest nou impuls que tenim en el nostre eslògan electoral i, com sempre, doncs, comptant amb la participació ciutadana. I són gent, sobretot, que el que volen és aportar pel municipi. Són persones que a nivell individual ja estan en associacions o no, des de les seves feines, i són gent que estan aquí per això, no perquè tinguin cap tipus d'interès o cap altre tipus de necessitat a l'hora de presentar-se en unes eleccions municipals. Esquerra també presentarà la seva llista i el programa el proper dimarts 23 de maig a les 8 del vespre a l'auditori del Centre de Serveis Puigmal d'Empuriabrava. Sí, avui hem explicat algunes de les idees mestres, sobretot el que és el nostre model de municipi, el municipi que volem, les nostres prioritats, i sí, evidentment ja comencem a demanar el vot i a demanar també doncs, la col·laboració de qui cregui que Esquerra Republicana doncs, ha de liderar el proper ajuntament, doncs, que ens ajudi a fer extensiu aquest programa, aquestes idees i també doncs, aquesta petició de vot.